soc Nicolás, de l'equip de mediació del Save Pause Your Smart. L'equip de mediació està format per uns xiquets i xiquetes de 5è i 6è. Hola, soc Diego, mediador de 6è. Nosaltres ajudem als xiquets que tenen conflictes. Soc Dene, mediadora de 6è. Ens podeu trobar al pati o al menjador. En cas de que no ens trobeu, n'hi ha una bústia on podeu depositar la vostra papereta. Hola, soc Paula, mediadora de 6è, i per a poder identificar-nos anem a dur un pit de taronges i una xapa. Hola, soc Clàudia, mediadora de 6è. Si una persona no vol resoldre el problema, no podem intervindre, però sí podem donar consells. Hola, soc Paula, mediadora, i vos vaig explicar la norma més important. Vosaltres teniu que respectar-vos, com també nosaltres ens respectarem a vosaltres. Així el problema serà més fàcil de resoldre. Hola, som 5 xiquetes de l'equip de mediació i vos anem a fer un exemple de com mediem els mediadors. Elba, enfurtes les amigues. Jo no enfurte les amigues. Com que no? Ja no vau parlar més amb tu. Bon dia. Bon dia. Voldria sol·licitar la vostra ajuda per el meu problema amb Elba. Quin problema has tingut amb Elba? Però és que enfurta les amigues. Val, anem a parlar amb ella a veure què ens diu. Val. Hola. Hola. Ens ha dit Raquel que has tingut un problema amb ella. Sí. Què ha passat? Que ella pensa que de furtir les amigues, però no és veritat. Sols volia fer més amigues. I no et feies amb mala intenció. No. Val, voleu parlar juntes? Sí. Raquel, pots vindre? Sí. Raquel, Elba no volia furtar-te les amigues i no l'ha fet amb mala intenció. Val, però la pròxima vegada jugarem totes juntes. Aneu a hablar-lo amb les vostres amigues. Sí, anem.